senyors, després de 12 hores d'autocar amb aquest Camil Coix, ens havien dit al principi que eren 6 hores, cosa que jo dubtava molt, però bueno, era l'hora prevista d'arribada a les 3 del migdia. Tenia molta fe. Pues jo no en tenia gens. Després de 12 hores per aquí som a la Capadòcia. Som concretament a Goreme. Ah, vale. Mama, així aneu pel món? Ens anem a buscar wifi, a veure si trobem un allotjament amb més pau, alguna coseta així que amortigui les 12 hores de pallissa. Són les 7, 3:45, hem dormit fatal, menjat fatal, però això no deixarem que prepara abajo, així que ja toca. Hem de remuntar aquest dia. Vamos! La nostra caseta de cova. Home, és molt guai. Estem dormint a dintre de la pedra, directament. I us anem a explicar la història. Aquí la col·lega, perquè si jo ho hagués fet, jo ho hagués pagat. Però gràcies a ella no. Ens va dir morro, la cosa. No, em sembla superbé. Vale, ens han ensenyat aquesta habitació i ens demanaven 100 euros, vale? Perquè és com una suite. Aleshores, la Maria ha dit, no, jo això no ho pago, i he pensat, cabró, no, de veritat, és com... Que se'm posa tonta. No, m'he passat estic molt cansat per buscar-ho, però tenia raó, per pensar. Saps allò que entre la raó i el cansat i dius, uah, quina putada, saps allò? Però bueno, i ha dit, no, trobo car, i he dit, bueno, doncs anem a buscar un altre lloc. I el noi diu, espera un moment que truco al meu jefe. I ens han deixat l'habitació, que és la suite on estem, a 45 euros la nit. Això ja és una altra cosa. Good morning in the morning. Comença la nostra aventura capadògica. Anem a agafar una pick-up d'aquestes i anem a fer un tour. Derinkuyu Underground City. Estem a la ciutat subterrània més profunda del món. Es creu que van ser els hitites que cap al 1400 abans de Crist van començar a excavar-la. Avui els arqueòlegs han descobert fins a 20 nivells, tot i que els visitants tan sols podem visitar els 8 primers. Aquests 20 nivells corresponen als 40 metres de profunditat descoberts, però s'estima que n'hi ha fins a 85. La ciutat es va utilitzar com a refugi durant les freqüents invasions que va patir la Capadòcia. Estava preparat per albergar tranquil·lament fins a 3.000 persones. Aquí sota hi havia lloc per guardar el bestiar, una església, cuines, habitacions, una escola i fins i tot botigues i un bar. Sembla al·lucinant. Ok, anem a fer una petita ruta de 3 quilòmetres a través del canó. A veure què ens sembla, no? Home, suposo que serà estupendo com tot el que estem veient, que és de veritat, està... No tinc paraules negatives per aquest país, encara. No la capital. Molt bé, Òscar, molt bé.
després de la del canyó que hem vist abans, arribem a la catedral de Selima. Em sembla que això sí que està. He dit que potser això estarà bé, però si això és increïble! Estem davant de l'església més gran de tota la Capadòcia. Us imagineu els cristians del segle VII picant aquesta roca? Però si fins i tot diuen que aquí es va donar la primera missa. Per bé o per contra, aquests tours organitzats, quan acaba la visita, et porten a les botiguetes. Botiguetes que no poden agradar, però aquesta, precisament, és el cielo en la tierra. Ho has provat tot. Estem provant tots els dolços i totes les begudes. Això està espectacularment bo. I aquí, ho sento, però sí que faran negoci amb nosaltres. M'ha tret el paper abans de trencar-ho. Algú m'ho explica? Quin merder hem fet aquí? Bon dia pel matí. Bon dia. Bueno, avui ens hem llevat a les 3:30 del matí amb tota la idea de... Què passa ja, si millor? Volar en globus, senyors i senyors. Se m'han l'olla, estic dormida encara. Però és que sembla que es veia Maria al darrere. Ah, vale. Aquest vídeo no l'arribo a veure, almenys ho hem disfrutat, oi, Òscar? Ai, vale, ara ja no. Ara ja no toquen les bromes. Ara sí que sí, ja no putem a terra. Ja comencé a assegurar els globus. Sobreviscut, i no només hem sobreviscut, sinó que Hem disfrutat, hem disfrutat. però molt. Increïble, de les coses més boniques que hem vist mai. Hòstia, de veritat.
per Moltes experiències més així. com aquestes, espectaculars. Avui la nostra curiositat per conèixer el món i com viu la gent ens ha portat fins a Capadòcia, a Turquia. Anem a conèixer No s'ha vist? Bona tarda. Hola, bona tarda, benvinguts a casa meva. Ostres, para. Pot ser que aquest tio també el veiés al Marroc? Tengo dos habitaciones, tengo dos ventanas para pasar corriente de aire y dije, ya que hago dos, hago tres. Bé, us ensenyaré, porto jo 15 anys visquent. Un dia caminant vaig arribar aquí a la Capadòcia, per tant, jo soc més capadoc que ventalloc. Aleshores, el meu hobby és fer res a les parets, per saber els dies que porto aquí. No ha tornat a sortir vostè mai més No, de... perquè dius, per què? Aleshores, al meu pis, jo dormo aquí de peu, tenia una sortida d'aire, però vaig dir, no, posa una roca, vaig aixecar, vaig dir, pam, ja vaig posar allà dalt. Diuen que les persones que viuen a veure la Capadòcia desenvolupen una força sobrenatural. Correcte. És cert, això? No, Sí. ho podem veure. Sí, aleshores, i aquí doncs, tinc, aquí em dutxo, canvio l'aigua... I com aconsegueix l'aigua? Són trucos. Has d'anar rascant, mica en mica, i vas agafant aigua. Veieu aquí tot l'obert, d'aquí. Això vol dir que hi ha mineralització. Dèbil? Oi, fort. Bé, Ens ensenya el jardí? Sí, correcte. Anem a veure la resta de la casa. Em sembla tan curiós com veu a vegades la gent, Sí. lo sonada que pot arribar a estar. Sí.